Amics i amigues, estem aquí a les Hortes de Salt presentant 365 dies amb Maria des de les Deveses de Salt, les Hortes, per ser exactes, que és el principi de les Deveses. Allà a l'hort del meu avi, com us vaig ensenyar l'altre dia. Veig que encara la cabana que tenia el meu avi, doncs encara es conserva. I aquesta cabana d'aquí era d'un senyor que ja està mort, ja està al cel, que era en Bernat Xinxola. En Bernat Xinxola tenia aquí la seva cabana. Bé, hi ha algú que pot preguntar per què la Quaresma té 40 dies. Hem d'entendre, amics i amigues, que a la Bíblia hi ha molt de simbolisme i hem de jugar sempre amb els números. Per exemple, el 40. Què vol dir el número 40? El número 40 vol dir un canvi. El número 40 també vol dir una renovació, una preparació. El número 40 són els 40 anys, recordem, del poble d'Israel que va passar de ser esclau a Egipte a Israel. Això és cap allà l'any 3000 i pico actuals, eren el 1300 abans de Jesucrist. I en el cas de Jesús també els 40 dies que va estar al desert. Fixeu-vos amb el simbolisme dels números que hi ha a la Bíblia. El número 40, canvi, renovació, i el número 10, que és la perfecció. Per això els manaments són 10. Per això, per exemple, quin número té Messi? El 10. Romario, el 10. Ronaldinho, el 10. Perfecció. Amics i amigues, que us agradi 365 dies en plena Quaresma.